diguem així, l'època de la dictadura, fins a l'any 75, en els nostres pobles va ser una època prou fosc i d'alguna manera havia de petar. I diguem que el primer pet així significatiu, abans de hi haver eleccions municipals i eleccions generals, va ser la PLEC. Jo penso que la PLEC és el moment de l'any on tota la gent de la comarca té l'oportunitat d'ajuntar-se tots, de retrobar-se i de compartir. Però sí, quan és la plec, vamos, implica tot el món, a tot, eh? Des del gran al menut. La plec es fa de baix cap a dalt, però o sigui, d'una forma absolutament radical i m'atreviria a dir que genètica, no? Sí, ens organitzem, hem demostrat que podem fer coses molt grans. Detrás de tot això hi ha un sentiment molt fort per aquest moviment. I jo penso que és per això tan especial per a nosaltres, per tot el que comporta. Exacte. Tot el que ens fa ser, no?, la PLEC. El qualificatiu este de zona deprimida que a vegades se'ns dona, no el comparteixo. Jo no estic deprimit. Jo veig més depressions a Castelló que així, eh? En canvi, no, allò no està qualificat com a zona deprimida. Pues bueno, la meva comarca és una terra molt bonica, en la qual viu un munt de gent molt apassionada per el lloc on viu. La PLEC té una trajectòria de 40 anys i s'ha notat moltíssim. I aquestes coses que t'entren a la joventut després no se'n van mai.